estem aquí, com ja sabràs, per fer-te una entrevista. Bueno, anirem directament a les preguntes. La primera pregunta és, quan vas començar a practicar aquest esport? Pues mira, ara farà quasi ja 2 anys i vaig començar una activitat aquí a Lles Manoluguer, que està dirigida per Santi Cuello, president del nostre club d'aquí Caldes, i bueno, em va enganxar aquest esport. I per què vas escollir-lo? Perquè jo des de petit sempre he volgut realitzar algun esport, he fet natació, handball, inclús estava a punt de fer tirar amb escopeta, però per temes de salut no he pogut fer. I has patit alguna lesió practicant aquest esport? Com en tots els esports, quan portes un nivell d'alta competició, pues, tens risc a patir lesions, i sobretot en aquest esport que és de molta càrrega física de la part superior del tronc, pues sí, sobretot l'ombro, trapezis, deltoides. I quan va ser que vas guanyar la teva primera copa o medalla? Pues la meva primera medalla va ser cap al provincial de Barcelona, que vaig quedar tercer. Farà un anyet i mig, quasi. I en la teva carrera, en aquest esport, quin ha sigut el teu major èxit? Pues la competició que recordo amb més satisfacció d'això va ser un gran premi internacional que es va realitzar a Lleida, i vaig quedar a 85, però és que competia amb gent de molt nivell. La selecció espanyola estava tot l'equip olímpic allà, i em vaig quedar molt satisfet d'aquesta posició. I la primera de totes, la recordes? La primera de totes va ser als 2 mesos de començar i va ser un campionat de Catalunya, que lògicament no vaig poder quedar al podi, però va ser un començament bastant bo. Vaig sortir bastant content. I la millor puntuació? La millor puntuació, bueno, depèn de la competició que realitzis, però per exemple, a l'aire lliure, que és tirar a 70 metres, he fet la millor puntuació ha sigut de 480 punts.